Els pals es van aliar amb l'Escó per poder esgarrapar un empat del Narcís Sala davant un Horta que va reaccionar al gol de penal que avançava els riberencs al marcador. L'empat a un no trenca la dinàmica negativa de resultats després de 8 jornades consecutives sense guanyar que acumulen els esconets. Quan semblava que s'arribaria al descans amb avantatge, una falta dels hortencs restablia l'equilibri al marcador i a la represa dos rematades al ferro dels locals podien haver sentenciat. Va ser un partit de tu a tu, ells han tingut dues ocasions, han tingut dos pares de les faltes i alguna ocasió en març, i no es tenia alguna. No? Al final, pues, bueno, hemos merecido el empate quizás por el intercambio que hemos tenido, no sabíamos leer la final del contraataque, pero bastante valioso hay que afrontar este punto. ¿No? Diumenge l'Escó espera trencar la ratxa negativa de resultats i retrobar-se amb la victòria en el segon partit que disputaran sobre la gespa híbrida davant l'Europa. L'Escó continua en 16 lloc ara amb 10 punts. El Llagostera manté el lideratge acompanyat del Prat, l'Hospitalet i l'Horta que ocupen les places de promoció d'ascens. Per baix la Fundació Esportiva La Grama, Sant Boià, Sant Feliuen i Martinenc ocupen els llocs de descens.